Arturo y Clementina. Un preciós dia de primavera, Arturo i Clementina, dos joves i belles tortugues, es van conèixer a la vora d'un llac. Estaven enamorats. Clementina feia molts projectes per a la seva vida futura. Clementina deia: Ja veuràs que feliços serem. Viatjarem i descobrirem altres llacs. Serà una vida estupenda. Anirem fins i tot a l'estranger. Saps una cosa? Sempre he volgut visitar Venècia. I Arturo somreia i deia que sí, però els dies passaven sempre iguals a la vora del llac. Arturo havia decidit pescar, ell només per als dos, i així Clementina podria descansar. Com estàs? Te ho has passat bé? I Clementina sospirava. M'ha avorrit molt, tot el dia esperant-te. Avorrit? Cridava Arturo indignat. Dius que t'has avorrit? Busca alguna cosa a fer. Només s'avorreixen els tontos. A Clementina li feia molta vergonya ser tonta i hauria volgut no avorrir-se tant, però no podia evitar-ho. Un dia, quan va tornar Arturo, Clementina li va dir: M'agradaria tindre una flauta, inventaria cançons i això m'entretindria. Però a Arturo aquella idea li va semblar absurda. Tu? Tocar la flauta tu? Si eres incapaç d'aprendre. I aquella mateixa nit, Arturo va arribar amb un beix tocadís i ell va llegar bé a la casa de Clementina mentre li deia: Així no aprendràs. Eres tan despistada. Clementina li va donar les gràcies, però aquella nit, abans d'adormir-se, va estar pensant per què havia de portar al coll aquell tocadisc tan pesat en lloc d'una flauta lleugera. I si era veritat que era tan despistada? Però després, abengollida, va pensar que Arturo tenia raó, perquè ell era tan intel·ligent. Va sospirar resignada i es va adormir. Durant uns dies, Clementina va escoltar el tocadisc. Després es va cansar i un capvespre, mentre contemplaven les estrelles, Clementina va dir: Saps, Arturo, algunes vegades veig unes flors tan boniques. M'agradaria tindre una caixa d'aquarel·les i poder pintar-les. Que idea més ridícula! Creus que és un artista? Que bobada! Ha, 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 ha! Clementina va pensar. Vaig, que jo he tornat a dir una tonteria. Hauré de callar més. Es va esforçar per a parlar el menys possible. Arturo es va donar de seguida i pensava: Tinc una companya avorrida! No parla mai i quan parla només diu xorrades! però degué sentir-se una mica culpable i als pocs dies es va presentar amb un quadre que havia pintat un amic seu. Estaràs contenta, no? L'art t'interessava, no? Lliga-t'ho bé per a no perdre'l. La càrrega de Clementina augmentava a poc. Un dia es va afregir un florer de murano. T'agradava Venècia? Lliga-t'ho bé per a que no te caiga. Descuidada. Un altre dia va arribar una enciclopèdia que feia sospirar a Clementina. Si almenys sabrà llegir, pensava. Va arribar el moment en què va ser necessari
afegir un segon pis a la casa de Clementina. Clementina amb 2 pisos a la seva esquena. Ja no podia ni moure-se. Arturo li portava el menjar i això ho feia sentir-se importante. Què faries tu sense mi? Clar, Sospirava Clementina. què faria jo sense tu? A poc, la casa de 2 pisos va quedar també completamente plena, però ja tenia la solució 3 pisos més. Es van afegir ara a la casa de Clementina. Clementina se había convertido en un gratacel. Un matí de primavera va decidir que aquella vida no podía seguir per més temps. Va eixir de sa casa. Va ser molt bonic, però tenia que tornar, com sempre. Però Clementina se sentia cada vegada més satisfeta de la seva nova vida. Arturo no sabia res, però sospitava que passava alguna cosa. De què dimonis riu? Sembla que estigues boba. Arturo la trobava cada vegada més estranya i trobava la casa cada vegada més desordenada, però Clementina començava a ser feliç i un dia Arturo va trobar la casa buida. Les tortugues viuen moltíssims anys i és possible que Clementina continuï viatjant feliç pel món. És possible que toque la flauta i faci belles aquarel·les de plantes i flors. Si trobes una tortuga sense casa, intenta cridar-la. Clementina! Clementina! Si et contesta, segur que és ella.